Gràcies a tots. Necessitem sindicats forts, ara més que mai. Ara més que mai. No integrarem a la gent sense treball, no integrarem a la gent sense habitatge i habitatge social a un preu adient. I vostès són eines per fer aquestes dues coses. No ens podem deixar perdre el model de benestar que tenim. Haurem de modernitzar coses, haurem de fer coses, segur, però fent-les sempre en col·laboració, buscant maneres d'entendre'ns amb vostès. Ens interessa que vostès siguin forts, que defensin amb força els drets dels treballadors, la tasca de la gent. Els esperono a continuar fent aquesta tasca. Des de l'Ajuntament ens barallarem, ens discutirem, segur, però escolti'm, ho farem des de la convicció de que els necessitem.